Perquè el programa amb Schools estem enfocant les noves tecnologies d'una manera més educativa. El fet de treballar amb M-Schools ajuda els alumnes d'entrada a desenvolupar la competència digital. Pensem que ha sigut una inversió, que no ens hem equivocat. I és com una motivació, o sigui, és com una roda que roda sola, no? Hi ha una diferència entre l'abans i després del programa amb Schools.